són unes peces realment de museu, però que ja veuen que funcionen i molt bé. De competició. Pues tenir rivals, que m'esforci i que també rodi més ràpid que jo, als carrers que m'esforci més i també atrapar-los. És a dir, a tu t'agrada bàsicament el que és córrer i l'emoció d'una cursa, eh? Sí. Aquesta motivació imagino que és la mateixa que ha portat el tete a córrer també en motos de competició. Tu quant de temps fa que t'hi dediques? 2 anys. I per què vas començar? Porque a mi padre también le gustan las motos, a mí también me gustan y quiero ser campeón del mundo como Dani Pedrosa. Aquesta gran afició i aquesta voluntat d'arribar a ser campions mouen molts d'aquests nanos. I el cas del Loris és molt especial perquè el Loris és de França i jo vull saber per què ha vingut fins aquí a entrenar-se. Jo m'entreno perquè competeixo a la cilindrada de 70 centímetres cúbics i m'encanten les motos de competició. El campionat Metrakit permet als nens competir amb motos que són idèntiques i que, per tant, acaba guanyant qui millor pilota. A més, els nens aprenen a controlar el que segurament serà el seu primer mitjà de transport a l'adolescència. Nosaltres vam detectar una miqueta que hi havia una carència d'unes motos per nens d'aquestes edats que volguessin començar a participar en el món de les motos i vam decidir construir una moto de carreres a escala perfecta de les que s'utilitzen al Mundial perquè ells comencessin a practicar. I amb aquestes motos, de quines cilindrades i velocitat màximes estem parlant? Bé, estem parlant de 50 centímetres cúbics d'iniciació i de 70 quan ja estan iniciats, no? Estem parlant d'uns 90 km per hora en qualsevol dels casos, velocitat màxima dintre dels circuits de kàrting. Ja pots combinar els estudis amb aquesta afició o no? Sí. Més o menys. Àngel, és difícil combinar la vida d'un nen amb la vida de les motos de competició? Una mica difícil, però com que ja ells disfruten i tal, i la podem compartir entre la vida de la moto i tot. I és car tenir un nen que per afició en lloc del futbol ha escollit les motos o no? Home, una mica car no. Per exemple, entre la moto i fer tota la temporada pot costar entre 6.000 euros, coses així. Tu recordes com va ser el moment en què el teu fill et va dir que volia dedicar-se a les motos o no? Sí, va ser en la 24 hora de Montjuïc, que se l'hacían en Montmeló, y había unas pocket y lo subimos y... Tu li vas dir que sí, en seguida no et va fer una mica de por veure'l com van corrent tan de pressa amb les motos o no? No, porque lo veo muy seguro. La verdad, disfruta, disfruta. Fins a quin punt està fent un esforç vostè perquè el seu fill pugui disfrutar de la moto? Per nosaltres és difícil perquè som francesos i venim a Espanya per córrer el campionat de velocitat perquè el nostre fill adora la moto. Joan Albert, és difícil que un nano, quan ha pujat damunt d'una moto d'aquestes, que vulguis que no corren, estigui prou concentrat com per córrer al màxim, però han de vigilar també de no fer-se mal, clar. Home, pensa que ells surten a la pista i doncs, són nanos joves que vulguis o no, no tenen por, no els hi fa por, ells surten a guanyar. I pensa que estan, o sigui, amb una moto que és, no deixa de ser una moto de gran premi en petit. És una manera de competir i, evidentment, doncs, té el seu risc, però amb moltíssima seguretat, que penso que és importantíssim.